1.700 persones durant el 2023 van patir una aturada cardíaca i el sistema d'emergències mèdiques, el SEM, els va atendre. D'aquests casos, només un 40% han rebut ajuda per part de les persones que tenien a prop. És per aquest motiu, i coincidint amb el Dia Mundial de l'Aturada Cardiorrespiratòria, que el SEM, durant el matí, ha sortit a la plaça de la Porxada a Granollers per conscienciar la ciutadania de la importància de saber realitzar una maniobra de reanimació cardiopulmonar, la RCP. On la iniciativa és muntar una formació gratuïta per tota la població per conscienciar-la de lo important que és iniciar maniobres de RCP d'una forma precoç. D'aquesta manera, els nostres serveis d'emergència, les nostres ambulàncies, quan arriben al lloc, han guanyat molt en la vida d'aquest pacient. Cada dia a Catalunya es produeixen, com a mínim, 8 aturades cardiorrespiratòries. Per això, el SEM considera important dur a terme aquestes activitats al carrer per fer arribar la màxima informació a la població. Que les persones coneguin com es realitza correctament una reanimació per poder salvar vides i millorar la supervivència de la persona que està patint l'aturada. Que la seva atenció és fundamental per la vida del pacient i per millorar la seva supervivència, els ensenyem que una activació precoç del sistema d'emergències ajuda a que l'ambulància, a que els nostres equips arribin a temps per salvar aquella vida i que les maniobres de qualitat, juntament amb la nostra assistència posterior, multiplica per 3 la supervivència dels pacients que pateixen una aturada cardiorrespiratòria. La jornada ha acabat amb una flash mob en què durant 2 minuts els membres del SEM, ajudats per públic i vianants, han simulat una RCP.